La família de Ramon Masats ha ofert a la Biblioteca de Caldes de Montbui un fons de llibres que plasmen les diverses etapes fotogràfiques del fotoperiodista calderí. Amb aquest fons documental, l'Ajuntament i l'entorn de l'artista reforcen les seves sinergies, una relació que va iniciar amb la Medalla d'Honor de la Vila, que el consistori va atorgar a Masats a finals d'any. Per Caldes és un orgull i un luxe poder tenir aquest fons bibliogràfic a la nostra biblioteca, perquè això, per poder conèixer més aquest personatge que potser per unes generacions doncs ens ha quedat una miqueta més allunyat. Una imatge val més que mil paraules i les imatges de Masats són impagables. Llavors, poder tenir aquesta bibliografia és molt important perquè la gent pugui consultar, venir a la biblioteca, descobrir-lo, llegir sobre ell i sobretot veure les seves fotografies. Masats es va especialitzar en la fotografia documental i el fotoreportatge i va ser capaç de captar l'essència d'escenes quotidianes de l'Espanya dels anys 50 i 60. Les seves fotografies, que plasmen canvis culturals i socials de l'època, han tingut reconeixements internacionals i han estat premiades amb guardons com el Premi Nacional de Fotografia. Ara, amb més de 90 anys, Masats ha deixat de banda la càmera, però la voluntat de la seva família és la de fer arribar al màxim nombre de persones la seva figura i tota la seva obra. Para mí es uno de los más potentes fotógrafos de España y bueno, pues que se pueda conocer, se pueda reconocer y podáis disfrutarlo y podáis, bueno, pues tener una parte de Ramón aquí, que en realidad, bueno, pues siempre ha estado, porque Ramón siempre ha sido un calderí y Ramón siempre ha venido y bueno, ha tenido aquí a su familia, a su hermana. Esto es un sitio de referencia para toda la familia. Tots aquells qui vulguin descobrir més sobre la trajectòria del fotoperiodista ja poden consultar aquest fons documental a la Biblioteca de Caldes de Montbui.